Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 stamattina. Papà, he llegit una cosa sobre l'Helio, un maqui assassinat a la vila. Per què no anem als llocs on parla l'article? Sono alzato e ho trovato l'invaso, oh partigiano, portami via. L'Eliot va néixer a Itàlia, a Bèrgamo. I va viatjar als Pirineus francesos, on es va fer maqui. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, I va viatjar a la meva vila, a Castellvell. L'Helio va fer el seu camp base a Castellà, on van guardar les armes. Però ell va anar a Matadepera, on va anar a buscar aliments. Però, per mala sort, el van detenir. I el van portar al castell de Clasquerí. A l'Helio el van detenir a Matadepera i el van portar aquí, al castell de Clasquerí. A l'Helio el van portar aquí i el van torturar i pagar molt, perquè delatés la gent del castell. La policia li van dir als masovers que li donessin un got d'aigua, perquè es trobava malament. I per això la peli es diu un got d'aigua per l'Helio. Finalment el van portar al bosc, i el van acabar disparant al cap amb una pistola. I ara anem cap al cementiri. Hola, ja estem al cementiri de Castellà, on van tirar l'Eliot a la fossa comú. No sabem realment on està, però sabem que està per aquí. I ja ens anem. I bueno, espero que us hagi agradat i aquesta és la petita història de l'Helio. Adeu! E ho trovato l'invaso, oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano.